tal? Com esteu? Vau veure el partit d'ahir a la nit? No, vaig veure un programa a la tele de la dualitat d'una partícula. Et pots imaginar? Pots canviar de tema, sisplau? Va, què importa ara això? Vaig veure un programa a la tele que deia que tots els objectes poden tenir propietats de les ones i de les partícules. Què m'estàs dient? Jo que estic a punt de rebre un impacte i caure al forat, això què canviarà? Doncs que la llum que rebem es pot reflectir, refractar i difractar. La llum és ona. D'altra banda, la llum produeix un efecte fotoelèctric que fa que quan fas incidir llum en un material en unes condicions determinades pot fer-te saltar els electrons produint energia elèctrica. Per tant, tu a part de ser una ona, ets una partícula. Una ona o una partícula? Com ho demostraries, set ciències? Voleu dir que no estem una mica embolats? Podríem demostrar-ho si tinguéssim un microscopi aplicant el fenomen de la difracció de les partícules. I d'on traiem un microscopi? Caldria fer-ho a nivell molecular.